Hola, anem a fer el vídeo de l'administració bàsica d'usuaris en PHP. És un CRUD amb un fitxer JSON associat, tenim l'estructura del projecte, així posa admin users PHP, que al final es dirà index PHP, i crearà un usuaris.json que aprofitarà com a base de dades del projecte. Això és un repositori que deixaré en la descripció del vídeo i bé, simplement és una administració d'usuaris, nom, email i data d'alta. Així tenim la pràctica 7, persistència de dades, d'Elastic Block Storage, més una instància de C2 que serà Ubuntu. Així tenim la pràctica, l'objectiu de la pràctica, crear una instància, crear un EBS, associar-lo a la instància de C2 i res. La instància de C2 és un Ubuntu i al final el que farem és parar la instància de C2 i tornar-la a posar en marxa i veure com existeix persistència de dades. El que faig així és crear una instància de C2 i el que faré Ubuntu, d'acord? I el que faré, a veure, la clau, no? La clau bokeh, i el que faré és aprofitar la VPC de la pràctica de xarxes, activar la IP pública, seleccionar el grup de seguretat que té oberts els ports 22 i 80 i res. Llancem la instància sense més. Quan tinguem la instància en marxa, el que tenim que fer és, update, instal·lar Apache i instal·lar PHP, que bàsicament és el que anem a necessitar per a tindre el fitxer PHP com a backend i que escriga sobre el fitxer JSON les dades d'usuari. Així tenim la connexió, establint la connexió amb la instància i així farem un poquet més gran la font per a que es pugui veure i res. He copiat, he pegat l'update, l'install, Apache 2, PHP i ja està. A veure, ara és provar per la IP pública que tot està funcionant. Ara quan acabe, he copiat i he pegat ja la IP pública, el que li queda. Recordar que en aquestes instàncies EC2 no cal fer alçar el cervell Apache, sinó que una vegada instal·lat simplement s'activa i ja està. Així està, perfectament funcionant. Anem a més coses. En el punt 3 crearem i connectarem l'EBS amb 2 gigas serà suficient. Mireu, així comprova en quina zona de disponibilitat s'ha creat la instància, perquè el volum EBS ha d'estar en la mateixa zona de disponibilitat. D'acord? Així posa 2 gigas i així és on tria la mateixa zona de disponibilitat i bé, simplement el crea. Bé, ara prosseguiríem, així està, en una acció que és associar el volum a l'única instància de computació que tinc, que és running esta, i associaré el volum. Ara està associat el volum. Li poso ara, ja el tinc. Ara anem a fer
lsblk, val? La comanda, i ahí averigüem, val? Així tenim el disc de 2 gigas i l'etiqueta de com es diu. D'acord? Ara que ja ho sabem, fem, bueno, pues, muntar la partició, d'acord? Així substituïm la que siga, val? per esta etiqueta, d'acord? A veure, així ho tenim, així, val? Així, mos diu de procedir, yes, i ja està. Ja està. Ara creem el directori mnt ebs data i muntar, val? Així altra volta, la que siga per el nom de l'etiqueta, val? De la unitat ebs de 2 gigabytes, així ho tenim, val? Copiem l'identificador i res, simplement així, vale, copiat i ja està. Anem a proseguir, val? En la pràctica. Permisos, val? Al directori, així estan, i què més? Bueno, ara altra volta. Per a que es munti automàticament el volum, cada vegada que es posa en marxa és important editar este fitxer etc fstab, val? Posant-li el UID este, que el tenim així. N'hi ha que parar atenció que siga el de 2, vale, a veure, ahí està, la mateixa etiqueta, val? I efectivament el UID és este. I res, seguint les indicacions, pues editem el fitxer, val? A veure, així està. Sudo nano, editem el fitxer i res, així. L'editem i al final posem el UID del disc este de 2 gigabytes i copiem i peguem això, l'MNT, ebs data, ext4, això. Així, cada vegada, val? Que es posa en marxa la màquina virtual, la instància de C2, es muntarà el disc dur ebs associat. Bueno, ara anem a copiar, val? El fitxeret. Val? Tenim el GitHub, que ja he dit que el deixaré en la descripció. Bueno, primer el que farem és borrar rm el fitxer index.html i ara crearem, val? L'índex php, val? Sudo nano etc var 3w html, val? I anem al repositori, res, copiar. Bueno, copiar, però farem una xicoteta modificació en el codi, tot està en la pràctica, val? En la pràctica mos ho diu. Així ho tenim, anem al principi, i el define JSON file, veus, abans estava usuaris JSON, i ara ha de posar la ruta, val? Que hem muntat, mnt, així, val? Res, copiem, peguem, i ja tenim el fitxer PHP perfecte per a poder funcionar, guardar, eixir, i bueno, podem provar-ho per la IP pública i veure que efectivament està funcionant. D'acord? Anem a crear usuaris, doncs bueno, Xavi, l'email, bueno, el creem, i bueno, un altre usuari, Pepet, i el guardem,
ja en tenim dos. Val? Pepet, bueno, ja en tenim dos, podem editar, donar de baixa, en fi. Ara proseguim amb la pràctica, ja està aprovat el funcionament. Val? Ara, parar la instància. Parem atenció, stop, no acabar, no acabar amb la instància, no parar-la. I després, estar. Bon, anem a la instància, val? On anem a la instància que està en execució, on anem a detener instància i detener instància. Val? I després de detener, iniciar. Bueno, iniciar instància no... Vale. No havia anat, però perquè encara no havia acabat de detener. Però ara ja l'hem posada en marxa. A veure, parem atenció així. Resulta que la instància tenia una IP pública, la instància, no? Al parar-la i tornar-la a activar, a posar-la en marxa, li ha assignat una nova IP pública, que és la que hem posat. I, bueno, poca cosa apareix perquè no ha canviat res, però és que això és el que volíem. Estan les dades tal qual estaven abans, després de parar, i posar en marxa l'aplicació web. Donem d'alta un altre usuari i, bueno, i ja està. És la demostració de que funciona, val, perfectament l'aplicació web en l'entorn AWS, val, creant un disc dur virtual EBS associat a una instància de computació d'Ubuntu. Res, fins ací la pràctica.